Ensenyar als pares i mares com han quedat les noves instal·lacions després de les obres d'ampliació. Aquest ha estat l'objectiu de la jornada de portes obertes que s'ha dut a terme aquest dimecres a la tarda a la llar d'infants Sol i Vent de l'Hospitalet de l'Infant. Els pares i mares que hi han assistit han pogut veure com han quedat les instal·lacions amb les quatre classes noves. Doncs per ensenyar una miqueta com han quedat totes les noves instal·lacions. Només s'ha augmentat en una professora més, perquè ja disposaven al centre de dos persones suplents i hem agafat una d'elles i una més de nova. El projecte d'ampliació de la llar d'infants Sol i Vent s'ha dividit en dues fases. L'objectiu de l'obra era dotar el centre existent, construït l'any 2005, d'un total de 4 noves aules amb els seus serveis. La superfície afegida és de 182 metres quadrats, amb porxos i patis inclosos, i ha costat més de 300.000 euros. Actualment, la llar d'infants Sol i Vent compta amb 143 nens i nenes matriculats, repartits en 11 classes i una plantilla de 19 professors. Sí, ara marxem.